Marga Cirera Molera és vocal de Polítiques Sectorials de la Federació de Persones Sordes de Catalunya, FESOCA, i Ramon Munt Alfaro és membre de la comissió d'LGTB d'aquesta federació. Munt també forma part del grup de sords del Casal Lambda, que va ser el primer en abordar aquesta especificitat entre les entitats LGTB. Cirera ens introdueix a les reivindicacions de les persones sordes i a les tasques que desenvolupa FESOCA, mentre Munt, com a comissió LGTB de FESOCA, ens parla de la seva experiència de les persones sordes en el col·lectiu LGTB i com a gai en el col·lectiu de sords. Estem aquí a la seu de la Federació de Persones Sordes de Catalunya. Expliqueu-nos una mica la història, els serveis, les activitats i les reivindicacions que té aquesta entitat. Bé, la Federació de Persones Sordes de Catalunya, FESOCA, és una ONG sense ànim de lucre que es va crear el 1979 i dintre hi ha 32 associacions, un total de 32 associacions afiliades i bueno, quan ja es crea una associació doncs acudeixen aquí. L'Estatut vol defensar els drets de les persones sordes com a per aconseguir participació i integració social. Sense la FESOCA no hi hauria un nexe d'unió, moltes de les associacions estarien perdudes. No? És com, des d'aquí es reivindica la llengua de signes, ja sabeu que fa poc van fer la llengua de signes oficial com si fos un idioma més, o sigui que nosaltres tenim el dret de defensar en igualtat aquesta llengua que les persones oïdores. Si el moviment associatiu cada un ho fes particularment, no tindrien tanta força. Llavors, afiliades a la FESOCA fan més pinya i fan més força. Dintre de la FESOCA, com funciona? Hi ha una junta directiva on hi ha el president, el secretari, el tresorer, com qualsevol altra associació. I hi ha un departament de vicepresidència i economia i també política sectorial i també un departament de lingüística. Hi ha un altre departament que és el moviment associatiu. I després la última és la vocal de política sectorial, que hi ha 5 comissions. El Departament de Persones Grans, el Departament de Joventut, la Comissió d'Igualtat, la Comissió de LGTB i també l'atenció a persones sordes i immigrants. Nosaltres, l'objectiu de les 5 comissions és sobretot pues, aconseguir subvencions o igual que la resta de moviments oïdors. Nosaltres som unes minories i el que necessitem és que també se'ns vegi, fer-nos visibles, intentar fer activitats i que la gent obri la ment al que és el moviment sord. No? Des de les associacions es demanen tot tipus d'informació i és això el que fomentem. Dintre de les 5 comissions hi ha la comissió de LGTB i Tonet és el responsable. Ai, Ramon és el responsable, perdó. I ell explicarà doncs, tots els detalls i amb més deteniment i amb més profunditat què és el que fan. Abans, bueno, qualsevol dels dos, volia fer algunes preguntes més sobre la comunitat sordes. Havies comentat que hi havia 32 associacions. Volia saber si està repartit per tota Catalunya, si hi ha, quina és la presència que n'hi ha arreu de Catalunya i si penseu que ja n'hi ha o s'està en camí de que hi hagi una igualtat d'oportunitat entre persones sordes i oients i si hi ha un nivell d'accessibilitat a les persones sordes de tot el que són els productes culturals, informatius i tot això. I quina vinculació té amb la llei? O sigui, com la llei de la llengua de signes catalana permet això? A veure, actualment
ja s'han aconseguit moltes coses, però no un 100% de totes les coses. O sigui, és veritat que si comparem la situació actual amb el passat és molt diferent. Després de que es va aprovar la llei, se'ns van obrir moltes portes perquè antigament no hi havia un reconeixement de la llengua de signes catalanes, no era una llengua oficial, no era com un idioma, era una llengua... Les persones sordes sí que sentien que era la seva llengua, però no, les persones oïdores no entenien ben bé quin és el concepte de llengua oficial. Pensaven que era com un codi que donava suport, com un codi comunicatiu. Hi havia molta confusió sobre aquest tema. Llavors pensaven, per exemple, que la llengua era una llengua més. El fet que s'aprovés la llei ha obert moltes més portes. Per exemple, el servei d'intèrprets, en el passat hi havia era molt reduït i es necessitava per anar a qualsevol servei, el metge, l'advocat, no existia. Nosaltres no teníem l'oportunitat d'accedir a aquesta informació, igual que les persones oïdors. Això ha fet que se'ns reconeixés aquest dret. A més, tenim dret, en aquest sentit, a expressar-nos en la nostra llengua. Es nota molt que s'ha obert un món, per exemple, en educació. Si tu vas a l'institut o vas a la universitat, encara continuem en lluita. Posaré un exemple. Els alumnes no tenen la totalitat de les assignatures interpretades. I amb això continuem lluitant. O, per exemple, un altre tema, el tema de maltractament a les dones. Moltes vegades una persona afectada no troba la manera d'avisar o de denunciar la policia si li passa a una persona oïdora. Ella de seguida pot agafar el telèfon, trucar-la, la policia vindrà corrents, però una persona sorda com ho fa? Hem de construir tallers, hem de construir eines per establir aquest pont de comunicació. En realitat s'ha de continuar lluitant i es continua lluitant. Cada vegada estem més a prop, però hem de continuar lluitant. Per això pensem que les 5 comissions són molt importants perquè donen una eina de qualsevol cosa que necessitem o podem accedir a les entitats d'oïdors també per tenir una comunicació amb ells perquè ens coneixin. És aquest tema. Les diferents associacions estan repartides per tota Catalunya. És igual ser sord a Barcelona que ser-ho a la resta, a comarques, vaja? Sí, sí. Les associacions, que hem dit que en total eren 32, estan repartides per totes les comarques. Per exemple, a Barcelona, entre totes, per exemple, hi ha Cerecusor, hi està Casal, Asun, Difusor, però després està en el Vallès i a Sabadell, o sigui, totes estan repartides per Girona, també tenen les seves associacions, Lleida, en Girona hi ha 4, en Lleida hi ha 1, o sigui, està repartida per tot el territori. Barcelona és grandíssim, però després també hi ha les, estan Ripoll, estan... Totes estan unides en el que diem les 30, o representades en el que diem nosaltres 32 associacions. Clar, aquí Barcelona, que és la capital, és el més evident. Però parlant del tema de les comarques, inclús en els pobles més petits no es podrien crear aquestes associacions. Han de buscar una ciutat, no? Per exemple, Osona i Vic. Pues allà, es reuneixen amb Vic o Ripoll. Pues les associacions que hi ha al voltant van a Ripoll o a Olot. Llavors es van associant en associacions més grans. I finalment, ja el que és la part més general, en l'àmbit laboral, quina és la feina que s'està desenvolupant des de FESOCA, l'àmbit com d'integració laboral? El tema laboral, bueno, està molt unit al tema de les 5 comissions també, treballa paral·lelament amb la comissió de persones nouvingudes.
perquè bueno, hi ha moltíssims immigrants i tenen molts problemes oïdors i sords per aconseguir aquesta feina. En l'àmbit laboral, pues, no sé, per exemple, la presentació de treballs o cursos de formació per després aconseguir treballs. O generalment quan es veu una persona sorda, les empreses quan veuen una persona sorda hi ha com un cert rebuig, no? Perquè pensen, a veure, no parlen, han d'utilitzar la llengua de signes, no? I és més difícil que aquesta persona sigui escollida per la feina. Llavors, el que necessitem és aquí treballem com per anar trucant, bueno, com per contactar amb les empreses, a donar-los informació de què representa ser una persona sorda. Una persona sorda és capaç de fer la mateixa feina que una persona oïdora. L'únic que té una limitació auditiva, però es poden establir punts de comunicació. Llavors la FESOCA treballa i dona servei per a aquest tipus d'informació, per preparar currículums, per poder presentar aquestes persones i que puguin accedir a les feines. La FESOCA va néixer el 1979, el que és la sectorial LGTB, quan va néixer, què va ser el que va motivar el seu naixement i quines són les activitats, serveis o reivindicacions, suposo que també, que té la sectorial. Hola, mira, ja, com ja sabeu, LGTB va començar fa 5 anys, ha anat funcionant molt bé. FESOCA ens va demanar a 4 comissions i a la quarta comissió està LGTB. Com treballem? Pues, fem fòrums, fem conferències, també ens anunciem a Facebook i bueno, tot una mica encaminat a les persones sordes d'aquí de Catalunya. Vau néixer quan vau néixer exactament? En quin any vau néixer? Quant de temps porteu? Aproximadament. Em penso que el 2007 fins ara. Bueno, jo vaig començar l'any passat a participar. Vol dir que feia 4 anys funcionava, eh? Continuaven havent-hi foros i fòrums i tot, però ara funciona molt més bé gràcies a Facebook, també gràcies a que va participar també el Departament de Política Sectorial i vam començar a engegar-ho realment, no? I va començar a participar moltes persones sordes. Quin tipus d'activitats es realitzen, de què es parlen aquests fòrums, quin tipus de trobades són? No sé si hi ha algun tipus també de reivindicació específica. A veure, bé, en general funcionem igual que els oïdors, no? Intentem publicitar-nos, encara que nosaltres tenim una identitat com sorda, ens volem asseure també amb els oïdors perquè sàpiguen què és la llengua de signes, perquè a vegades les persones sordes semblen que no tenen idees. Allò, el que fem nosaltres en els fòrums és doncs, informar aquestes persones dels drets que tenen, de les seves necessitats, a vegades comunicar-se els fa por, tenen por i contactem amb les associacions, fem conferències on donem aquesta informació i llavors busquen a la web, busquen notícies, nosaltres aquestes notícies els hi expliquem. També, bueno, normalment acompanyats d'un intèrpret i fem difusió de tot el que està passant. Hi ha alguna, o sigui, és difícil ser sord en la comunitat LGTB o ser LGTB en la comunitat sorda? Pregunta. Hi ha algun tipus de dificultat o hi ha hagut algun moment homofòbia en la comunitat sorda o al revés, hi ha hagut un rebuig per part de la comunitat LGTB? A veure, sembla que podria ser així, però bueno, hi ha experiències amb altres associacions i, per exemple, el Casal Lambda, que ens ha proporcionat molta informació,
també la FESOC ha treballat molt al respecte i hem intentem empènyer a les persones sordes per explicar-los quin concepte és. Hi ha persones que encara amaguen la seva condició, no? I llavors, com? I com una persona sorda? Llavors, el que fem nosaltres és, a través de notícies de Facebook, explicar una mica tot el tema i realment ha anat millor cada any. Les persones acudeixen a nosaltres o venen a la FESOCA, contacten amb nosaltres o personalment, si no ho volen fer públic, a l'associació Lambda i FESOCA han fet una feina conjunta per treballar sobretot la informació i pas a pas es van aconseguint coses. Després a la web també, i que està en procés, però sí, anem funcionant. I en la comunitat LGTB hi ha alguna dificultat per fet de ser sord? Hi ha hagut algun moment de rebuig o alguna... En comparació també amb quanta evolució històrica, és a dir, fa uns anys i ara mateix. Suposo que no serà el mateix fa 30 anys, fa 10 anys que ara mateix. A veure, és que, clar, nosaltres... des d'aquí, des de la FESOCA, va sortir fa 5 anys. Jo fa 11 anys que estic al Casal Lambda, i vamos, la FESOCA no intervenia encara i ara des de fa 5 anys es parla d'aquest tema amb normalitat, no? Jo tenia experiència en aquest món des de fa 100 anys, no? Participant des del Casal Lambda i s'ha extrapolat l'experiència a la FESOCA. He liderat una mica aquest procés i a poc a poc, tot i que semblava difícil, a poc a poc ha anat a millor. I també ha comparat amb fa, si tu dius, com era en el passat. Imagina't, fa 30 anys no hi havia tampoc, no existia les associacions ni el moviment LGTB la condició de gay i lesbianes no era pública, estava amagada, no? Encara que s'ha lluitat molt i s'ha insistit molt en que s'obrís, però és que en la comunitat sorda era encara pitjor. Imagina't, la condició de ser una persona sorda i a sobre de diferent condició sexual eren com, jo crec que les persones oïdores han anat per davant, no? Perquè les persones sordes sempre hem arribat les últimes en aquest tema. Evidentment, en el passat això era molt més complicat. Ara, per exemple, el Departament de Joventut, la gent o els joves van obrint-se cada vegada més i van declarar la seva condició cada vegada més. Per exemple, tu imagina't en una família que tu ets l'única persona sorda. Tu ets el fill sord o el net sord, o més, estàs dintre de l'LGTB, o sigui, era molt difícil explicar que tu eres així. No sé, si tu eres una persona oïdor i podies explicar la teva condició, podien ajudar, podien, acompanyar una mica en el procés, però una persona sorda que no podia ni tan sols expressar aquesta informació als seus familiars, no podien acompanyar-la. Lambda, de fet, és una associació d'oïdors. Ell també participava, però i ningú coneixia Lambda. Potser ho coneixien les persones oïdores, sí. Llavors, el que ha permès LGTB és arribar a aquestes associacions i obrir la mentalitat cada vegada més. Sí, des de quan ve començar tot el moviment fins ara hi ha hagut una obertura total, perquè llavors el que hi havia abans era com una por a expressar-se. A la diada significa quatre comissions
la Comissió de Persones Grans, la Comissió de Joventut, la Comissió de l'LGTB. I l'objectiu principal és el respecte a les persones sordes, i a les comissions totes, les quatre comissions estaven barrejades, encara que les funcions siguin diferents, és igual, joves, persones grans... Per exemple, t'ho imagina't, una persona sorda, jo, una conferència LGTB, tu proposes d'anar-hi i diu no, jo no, a mi no m'interessa perquè això és per gais, per lesbianes, per... No, o sigui, nosaltres intentem col·laborar entre tots els col·lectius, trencar aquesta fredor, perquè sempre hem estat ja en minoria, ens interessa obrir-nos. Quan es van crear les quatre comissions vam aconseguir aquesta integració de totes les persones sordes, perquè algunes persones sí que se sentien, però no podien expressar-lo. Des que existeix el moviment, les persones se n'han adonat compte i han volgut participar, i gràcies a aquestes quatre comissions, a poc a poc, s'han hagut adonant, s'han hagut obrint, s'han hagut informant, i han pogut obrir una mica i respectar molt més. Si tenen dubtes, si tenen qualsevol tema, poden comunicar-se per mails, o sigui, jo penso que hem millorat molt. Això que hem dit abans a les diades de les diferents comissions, per exemple, en la situació de les persones grans, doncs empenyem perquè puguin conèixer què és, tots els temes en què en algun moment algú pugui sentir-se rebutjat, intentem animar a que tothom s'integri, no? Que s'integrin també amb el món dels oïdors. Si no he entès mal, el Ramon ha estat o està en el grup de sords del Lambda. Era per veure, no sé quant de temps has estat, era per veure si has vist alguna evolució en el que és, diguem, l'acceptació de les persones sordes dins el que és el col·lectiu LGTB. És a dir, si en algun moment has vist alguna dificultat o no, i a partir d'aquí, bueno, la creació d'un grup sord al Casal Lambda, com es va rebre, quines són les feines que s'han fet i quina és l'evolució que has vist a l'hora de, diguem, de la integració. Aviam, per una banda, ara el Casal Lambda, les persones sordes participen des de fa 4 anys o així, però el Casal Lambda ja funcionava des del 2001. Llavors, dintre de Lambda es va crear un grup de persones sordes que treballaven en aquest procés, i el que intentàvem era integrar a les persones sordes amb les persones oïdores, però a la FESOC en aquest moment no participaven. Llavors va ser quan vam decidir que volíem presentar-nos, perquè a vegades depèn de quin projecte era difícil que l'acollissin, no? Llavors nosaltres hem intentat sempre presentar els projectes, faltava sobretot molta poder publicitar, poder fer pública la informació. Llavors, gràcies a que ells em van acollir i jo vaig tenir tota aquesta informació, vaig sentir-me... vaig començar a recuperar la meva identitat sorda i la meva identitat com a persona del col·lectiu LGTB. A vegades costa, ens escrivia perquè la comunicació era molt difícil, llavors gràcies a les conferències que hem pogut fer amb intèrprets, la cosa ha anat funcionant fins que hem pogut participar també a la FESOCA, no? Hem pogut també fer-lo extensió a la FESOCA. Per exemple, les activitats són les mateixes, no? A la FESOCA pots fer una excursió, participar en el grup de dones,
reunir-nos els dissabtes i fer una mica de col·loqui i conferències. El problema és no tenim cap tipus... El problema és, per exemple, la conferència, es porta l'intèrpret, encara no tenim cap tipus de conveni. Llavors hem d'esperar, estem intentant lluitar, demanant-li a l'Ajuntament, a les Diputacions de Barcelona, per poder... al servei d'administració, anem trucant, a veure si ho aproven, aquest conveni. Falta que contactin amb la CESOCA perquè demanin tota la informació possible per intentar que la Generalitat pugui subvencionar o pugui crear un tipus de conveni com el que tenen l'AMDA i FESOCA, que ja el tenen des de fa 4 anys, perquè el grup l'AMDA no reconeix a la FESOCA. Llavors jo he anat informant, he anat recollint informació d'aquí, bueno, he estat exercint de come cocos directament, i llavors ja fa un any que comença a funcionar. Això que cada vegada s'ha fet més forta, s'ha fet més oberta. Ara jo crec que falta que aquest any comencem a preparar el conveni per poder integrar-ho tot. I en darrer lloc seria, bueno, si voleu afegir alguna cosa més, no? És si bueno, els principals, diguem, problemes o necessitats de la comunitat sorda és, diguem, la visibilitat i l'accessibilitat. Preguntaria, o si n'hi ha alguna altra reivindicació o necessitat, ja seria la darrera pregunta que us faria. No, sí, o sigui, és el problema. Tant el en la societat en general com en el col·lectiu LGTB. Les persones sordes utilitzen la llengua de signes, utilitzen encara que algunes minories també siguin oralistes o utilitzin altres sistemes com el bimodal, però les persones sordes utilitzem la llengua de signes. Per això que tenim dret a la igualtat de les persones, com les restes de les persones. Llavors, nosaltres enviem correus per poder, i a poc intentem, doncs, correus electrònics perquè ens vinguin a filmar, perquè ens filmin en llengua de signes, ho fem a través del Facebook perquè ens vegin, perquè i poder arribar més gent, no? El dissabte passat doncs vam fer aquesta activitat, no? Llavors poder-nos gravar, explicar-ho. La FESOCA, per exemple, les activitats que fan les comissions, a vegades en conferències, debats o foros, o les activitats de jocs, o les activitats de lleure, falta poder gravar i que ens anem promocionant, no? Quan ens gravem, que pues, no sé, que tinguem cada vegada més me gusta esto per poder promocionar-nos més. En resum, l'entitat FESOCA el que vol és defensar els drets de les persones sordes, els drets de participació, d'integració en el moment actual. I és això el que defensa, i és això el que defensem. En el col·lectiu LGTB aquesta necessitat d'accessibilitat i de visibilitat es produeix exactament igual, vull dir, no hi ha cap especificitat en aquest sentit. Sí, és exactament igual. Sí, és exactament igual. Doncs en principi ja hauríem acabat l'entrevista, a no ser que vulgueu afegir alguna cosa més que considereu que és important que us hagi de preguntar, però en principi... No, ja està, bé, suficient. Tu vols afegir alguna cosa més? Bueno, també explicar que dintre de poc es farà la segona diada cada any de les persones grans, de joventut, d'igualtat i de LGTB. Intentarem integrar totes les activitats per informar-nos. Per exemple, dintre dels joves hi ha gais i lesbianes, pues, intentar també que fomentar que siguin capaços d'expressar les seves experiències.
i explicar perquè puguin atreure altres persones que els interessi, no? I fem preparar foros, preparar fòrums, preparar jocs, intentar, pues, jo què sé, que es faci, o sigui, treballar amb les quatre comissions permet això. El 30 d'abril, ho diem per si qualsevol persona oïdora que vol veure com funciona, doncs pot contactar o vol veure, li interessa com funciona el moviment associat al moviment o la llengua de signes. A nosaltres, o sigui, nosaltres intentem fem divulgació per dir-los, ei, estem aquí. Nosaltres també, per les persones sordes, necessitem fer un pont de comunicació amb el resta de la gent, no? I fer-nos visibles i que se'ns vegin. Com a activitats que enllacen les diferents sectorials de la FESOCA i després també que volen difusió fora de l'entitat. Sí, sí, nosaltres, per exemple, utilitzem el Facebook. Dintre de les FESOCA, les quatre comissions pengen les seves notícies o les seves activitats al Facebook. Una persona, qualsevol persona pot utilitzar-la i qualsevol cosa, qualsevol informació es pot afegir. Hi ha dos Facebooks, un de l'AMDA, sí, un de l'AMDA i l'altre és de FESOCA. I el que tenim ganes, el que ens vindria de gust, és poder ajuntar-ho, perquè, clar, al Casal Lambda hi ha molta gent que contacta, no? Perquè pensen, ostres, que interessant, i poden... D'aquesta manera, si les uníssim, també podríem captar persones oïdores que estan interessades en la llengua de signes, no? I una mica també perquè aprenguessin la llengua de signes i intentar que participessin més, no? Seria també com una via que... A través de l'AMDA poguessin entrar i conèixer la FESOCA i ens coneixen a nosaltres, no? Els que treballem des d'aquí, des de la FESOCA. Val, doncs ja està, moltes gràcies pel vostre temps. Igualment, per l'entrevista.